Xiquets, xiquetes, la sessió començarà en breus moments. Ara agafem un rotulador que teníem. Ei! Ho heu vist o no? Sí. Al tanto. Uau! Oh, que maca! L'heu vist o no? Sí. Amb una tècnica semblant es pot construir hipèrboles, paràboles, etc. No? Molt bé. Perfecte. Bé, i ara ja podem anar cap allà. Tu ves cap allà. I llavors, bé, us deixo per allà. Com te dius? Alejandro i Tomàs. Ells han vingut convidats per la seva professora o les seves professores aquí present. De quin institut? Insles Vinyes de Cubelles. Molt bé, molt bé. Pues de Cubelles, per tant, benvinguts. Ara farem una cosa. Vine cap aquí i posem, veieu, això, ho intentaré encaixar de manera que vagi bé, així. Ei, un moment, així. Tal com l'hem construït, va així. Ara, una el·lipsi es compleix una propietat, que és que els rebots d'un raig, quan surt d'un dels focus amb l'altre, sempre va parar, i amb l'el·lipsi sempre va parar amb un altre focus. Ho enteneu? Sí. Doncs, tu com te dius? Tomàs, i tu? Alejandro i Tomàs. Va. Tu, Tomàs, ara necessitaríem una cosa... Per aquí hi havia unes coses que són brillants. No heu vist un... Busquem, no ens posem nerviosos. Que tinc tantes coses aquí. No ho farem d'una altra manera. Els que m'heu ajudat a descarregar, recordeu uns fils brillants? No uns fils, Unos bastoncitos. No, unos placas como de pastel, para... Farem un pausa. Ai. O no? Tu aguanta així, Tomàs. I també el darrere, Així, ho veieu? Tots ho veieu? Va? O tu, vine, Tomàs, tu vine per aquí, tu aguanta per aquest costat, perquè aquí sí que no ens podem arriscar, això se'ns... Així. I ara tu, Alejandro, vine cap aquí. Això fet en horitzontal va molt bé, però fet en vertical pot ser un desastre. Vamos a poner esto, vinga, pues això. D'acord? I ara heu de mirar, de mantenir-ho, vosaltres sou els jefes amb això, de mantenir-ho dret i que allò no caigui. Sí? Esteu d'acord tots? Doncs, tanquem les llums, ja veureu. Espereu, ara busco el làser. Agafem aquí, molt bé. Ho veieu més o menys així? Xica, tu també. Que no caigui, Agafo el làser des d'un d'aquests punts i assenyalo amb això l'altre. Bueno, mireu. Ho veieu o no? Ho esteu veient? Sí. No sé si tots ho veieu, però jo em baixo una mica. Aixequeu, exacte. Molt bona idea. Mireu cap allà, que si no... Molt bona idea, Aneu veient? No és meravellós? Sí. Ah, que sí? Sí. Molt bé.